l'estat continua per Grècia. I havia pres que és tan important viatjar. I jo me l'escoltava i deia, sí, sí, tocla. Su pare acumulava grans i cases. I vaig dir, caram, en aquest cas, sisplau, anul·li les cerveses i posi'ns un bicar. I va semblar genial. Va fer un clopet, em va mirar i va dir, mira com viuen els altres. Vull fer les coses que fa la gent normal. Vull dormir amb qui dormen els altres. Estic parlant de ficar-me al llit amb gent normal com tu. I assumint el meu paper, vaig dir, bé, veurem què s'ho pot fer. Francament, Marc, no em sembla que ningú estigui rient aquí. Tu no has pensat bé, això, ara?